El timoner! He d'arribar fins al timó com sigui! Batu al cel! El meu marit ha caigut a l'aigua! Alerta! Hem d'arribar als bots! Arrieu als bots! Hem d'abandonar el vaixell! Déu meu! Val més que surti d'aquesta peixera! On sóc? Batu al món! El capità! Senyor, vinc a ajudar-lo! Aguanta! Capità! Aguanta! No et deixis anar, fill! Jo t'ajudaré! Per tots els llacs! Agafa't fort, Gulliver! Oh, no! El capità no hi és! El mar l'ha engolit! Déu meu! Això és el final! Què serà de nosaltres? Oh, estem perduts! Esculls! Els viatges de Gulliver.
Estic salvat. Però on he anat a parar? Quin país és aquest? Aquestes roques em recorden les costes de Cornualla, a Anglaterra. Serà possible? Què és això? Quins llums tan estranys! Un cranc gegant! Però vaja, què és això? Per totes les criatures del mar. Què ets tu? Un homenet o potser un peix? Oh, ets un nanet. El nanet més diminut que mai s'ha vist. No sóc un nan. Ah, no? És que tu ets un gegant. Bravo! Parles! Així que ets un homenet! És fantàstic! Sóc un home, un nàufrag, i vinc d'un altre país. Moltes gràcies per salvar-me la vida. Vigila! Realment ets un exemplar únic. Que has naufragat en un vaixell de joguina? On és el teu petit país? Perdut en la immensitat del mar, eh? Treu-me d'aquí! Caram, caram, quines mentides tan grans per un homenet tan menut. Tral·larí, tral·laret, he trobat un homenet. Tral·larí, tral·laró, i el porto dins d'un sarró.
pesca! Pare, em portes l'estrella de mar? No te n'has oblidat, oi? Et porto un regal molt millor. Què és? Ah, sorpresa! Una sorpresa? Una sorpresa per mi, de veritat? Ah, És fantàstic. Quines ganes que tinc de veure la maladona. espera't, Glundalí. Endevina què és. Un cargol molt brillant. Millor, molt millor. Una cosa que no et pots imaginar. Vaja, hem jugat prou a les endevinalles. De debò? Em dones la sorpresa? Encara Au, no, dóna-me-la, Beneita. que no veus Espera que moro s'acosti de la teva curiositat. mare. Em vols dir què hi tens a la mà? Alguna ximpleria de les teves. Ets tan inútil com en Diàbolo, aquest gat poca salta que et vas trobar abandonat a la platja. Aquesta sorpresa pot ser el tresor amb què sempre somies, dona. Atenció! Aviam, aviam. Preparades? Res per aquí, res per allà. I... ale, hop! Oh! És com un ninotet meravellós. És de joguina. Què et sembla? L'has fet per mi, pare? Deixa'me'l veure. Oh, que bonic que és. Va, només és una bestioleta estranya i sense importància. Amb prou feines es mou. I per això, tanta comèdia? Sembla un homenet. Exacte, un homenet molt petit. Mireu, ja es mou. Apa, senyoret, demostra a les dames les teves bones maneres. Vinga, vinga! Jo us dic que és una bestioleta estranya. Sóc un home i els estranys sou vosaltres. Parla, ha parlat. Que bé, és fantàstic. És un regal preciós, pare. Jo no sóc cap regal. Sóc un ésser lliure. Em dic Samuel Gullivert. Oh, que bé. Té nom com una persona gran. Aleshores, també deu veure. Molt bé, Gullivert. Em penso que tens set. Segellarem la nostra amistat amb un bon vi. No rebutjo mai una invitació. Glundalic, porta el teu didal. De seguida, pare. Aquest vi el guardava per una ocasió especial. De què ens pot servir aquest nenet? Ah? Què vols fer, Diàbolo? Per què no et dediques a caçar ratolins, que és la teva obligació? Fora d'aquí! Aixeca la copa. Brindem, Gullivert. Prou! Salut, amics! Perquè ens porti sort, homenet. I diners! Tindràs diners, dona, n'estic segur. Ja, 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 ja. ja, ja. Oi, wa, Ue, ua. wa, wa, Ja. ja. Balla amb mi, Gullivert. Encantat, senyoreta!
Desperta't, marit. Ja és hora de llevar-se. Tinc son. Vinga. No, escolta. Ja sé què en farem de l'homenet. Què vols dir? Ens emplenarà les butxaques de monedes. A veure, explica't, se t'ha acudit res sobre en Gulliver. Escolta, aquest és el meu pla. En Gulliver acabarà amb la nostra pobresa, perquè... Sempre he dit que eres llesta, dona, molt llesta. Demà serà el dia que tant hem esperat. Sí que el serà. Què passa? Oh, és en Diablo, el gat! Aquest animalot ja m'ha volgut caçar abans. Dec ser un plat exquisit pel seu paladar. Però què vols? Estic perdut si no trobo res per defensar-me. Oh, aquesta agulla em servirà, sí. Ara veuràs. No m'atraparàs tan fàcilment. No et sortiràs amb la teva. Et pensaves que era un indefens ratolí, eh? Què passa? Diàbolo! Què hi fas aquí? Ja ho sé, li has volgut fer mal a en Gulliver. Ets dolent, Diàbolo. Molt dolent. Té, així n'aprendràs de respectar els meus amics. No et fa vergonya? Desagraït. Que no et tracto prou bé? No tens prou menjar? No siguis massa sever amb en Diàbolo. No et tornaré a manyegar. Ets un gatot odiós. Fora! No tornis a entrar aquí. Moltes gràcies, Glundalic. No estic acostumat a barallar-me amb gats gegants. T'he de confessar una cosa. Viure a Brodignac és massa perillós per mi. Aquí tot és enorme, desproporcionat. I això em converteix en un fràgil nanet.
I a vosaltres en gegants fabulosos. A mi també em trobes terrible? No, tu ets l'excepció. Però aquest món teu, el teu país, és terriblement agressiu. Com aquesta vespa. Mira-la. On? Allí, On la veus? sobre el gerro. No et farà res. Com em mira. Es prepara per atacar. I ja! Oh, no! Té! Emporta't un record d'en Gullivert. Afortunadament sóc un bon espadatxí. Me n'he sortit d'una de bona aquesta vegada. Estàs bé, Gullivert? Vull que a la meva cambra hi siguis feliç. Els meus ninots et donen la benvinguda. Amunt, amics, és l'hora de despertar-se. Desperteu-vos, amics, canteu, balleu, no heu de témer res, tot va molt bé. Se n'ha anat la vespa i el gat també, han fugit lluny i no tornaran. La música balleu amb bon compàs, les notes afineu, ni do la fa. Canteu, balleu, la tristesa oblideu, tornem a començar. Tra-la-la-la-la, dansa ballarí, una dansa gràcia i que balli també el del tambor, amb el despletets i el soldat amb cara de pillet. Xin-xin, rataplam. Tornem a ballar amb bon compàs, la música canteu, ni do la fa. Canteu, balleu, la tristesa oblideu, tornem a començar. Tornem a cantar, ni vol la fa. Tornem a ballar, la-la-la-la. Cantar, ballar, riure, jugar, feliços, sempre amics. A cantar! Bon dia, pare. Has matinat molt avui. Saps, en Gulliver i jo ens hem fet molt bons amics. Però per què no dius res? Em fas por així, tan callat. Què passa? Per què t'emportes en Gulliver? Adéu, Glundalic! Em temo que no ens tornarem a veure. Però passi el que passi, no t'oblidaré mai. Gulliver! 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 Oh, per què et separen de mi ara que començàvem a fer-nos amics? Per què? Per què? Per què?
els dolços més variats i exquisits del país. Afanyeu-vos, amics, que s'acaben. Tots els gustos els trobareu en les nostres delícies. Fetes amb Vinga, acosteu-vos! Aquest elixir meravellós cura tots els mals. Empatxos, febres, còlics, diarrees, mal de queixal, mal d'ull... Quin espectacle, senyores i senyors! El pallasso salta i balla ens demostra les seves habilitats. Ale, hop! Ale, hop! Admirin la més fabulosa demostració muscular de tots els temps. Quedin-se bocabadats i encantats contemplant la increïble proesa de Supercolors, l'Hèrcules més fort de Brodinyà que aixeca un enorme tos. Bravo! Molt bé! Amunt! Més amunt, així! Guam de vi. Jo també vull jugar una mica amb aquest barrilet de vi. Baixa una mica, Anna. Un quant de vi. M'agrada el vi. Ara veuràs, borratxo del dimoni! Maleït, poca salta! Jo no estic borratxo. I aquest sí. Jo no estic borratxo. Què hi ha en aquesta barraca? No cal donar empentes. Pugem a coll, mare. Escoltin la música, no els diu res? Doncs ara amb tots vostès el trio Brodinyac amb el seu gran èxit de Brodinyac sempre és festa. Festa, a Brodinyac sempre és festa. A Brodinyac tot és divertit, atrevit, deliciós, molt curiós, molt graciós, molt formós. És Brodinyac. Riem, bromegem, si ens fem mal no plorem. A Brodinyac sempre és... Festa! Festa, a Brodinyac sempre és festa. A Brodinyac si fa molt fred, ens gelem, i si plou, ens mullem. Molt graciós, molt formós, és Brodinyac. No ens agraden els problemes, ni tampoc els dilemes. A Brodinyac sempre és... Festa! Festa, a Brodinyac sempre és festa. A Brodinyac tot és divertit, atrevit, deliciós, molt curiós, molt graciós, molt formós. És Brodinyac. Riem, bromegem, si ens fem mal no plorem. A Brodinyac sempre és festa. Brodinyac, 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 Brodinyac. A Brodinyac tot és fenomenal. Visca Brodinyac! Acosteu-vos, amics! Heus aquí l'atracció de les atraccions, sensacional! Gulliver, el nanet més petit i intel·ligent de Brodinyac, lluitarà contra aquest peix ferotge i el domarà com si fos un cavall salvatge. Gulliver, l'invencible, el valent, el més astut.
Aquí el teniu! Endavant, Gullivert! Bé, n'informaré el príncep. Gullivert, on ets? On? Per què t'han venut els meus pares? I aquí? T'he de trobar, Gullivert. T'he de trobar. És aquí. Prou de bufonades, bufo. Les teves gràcies cada cop em fan menys gràcia. Oh, no em digueu que no sóc graciós, príncep capritxós. T'he dit 387 vegades que no em diguis així. Em dic príncep Flinap. La pròxima vegada et tallaré una orella. Quina t'estimes més, la dreta o l'esquerra? Oh, no us convé desorellar el personatge més distingit de la vostra cort. Faríeu malbé la meva bellesa. Oh. Oh. Vull raïm. És verd. En fi, té i vés de més fuma't. Me'n vaig. M'esfumo màgicament. Ho veieu? Ja he desaparegut. Però més tard tornaré. No vull que us avorriu sense la meva alegre companyia. Príncep Flinap, us porto bones notícies. Els rumors que corrien per la ciutat eren certs. Oh, has vist l'homenet? Sí, Altesa, actua en una barraca. El seu antic amo, un pescador, li va vendre per 1000 dobles a un dels firaires. 1000 dobles? Pistatxos? Aquest caganiu deu ser una joia. En Gullivert és una autèntica miniatura i és graciós, original, atrevit, intel·ligent. Intel·ligent? Pistatxos? Un bufó així és el que em fa falta. Que em diverteixi amb el seu enginy. Afanya't. Ves i ofereix-li 2000 dobles al firaire. I porta'm en Gullivert. Oh, ara mateix, príncep Flinap. Em moro de ganes de nomenar en Gullivert el meu nou bufó. Maleït camarrany, me les pagaràs.
He corregut tota la fira buscant-te. Gulliver! Desperta't! Sóc jo, la Glundalic. Glundalic! Tu... Oh, parla més fluix. Perdona els meus pares, Gulliver. Som molt pobres, saps? Necessitaven diners, per això et van vendre el firaire. Va, això ja no importa. Ara tornem a estar junts. Escolta, el firaire dorm. Surt de la carreta i mira de no fer gens de soroll. Vinga amb tu. Qui hi ha? Bon dia, firaire. Afanya't, ve algú! Corre! Massa tard. Déu meu! Fet, senyor. Accepto 2.000 dobles per en Gulliver. Agraeix-li al príncep Flinap. Oh, la meva gratitud eterna, senyor. Oh, és l'enviat del príncep. Oh, no sabia que aquest homenet valgués tants diners. Que m'ha sortit. Ara la meva cançó favorita, El compàs dels rellotges, Maestro da Capo. Sóc exacte, marco l'hora, tinc una gràcia seductora i el compàs dels rellotges canto i ballo per la cort. Quina elegància, quina harmonia, això és música, simfonia. No hi ha orquestra filharmònica que resulti tan melòdica. Tiqui-tiqui-to, jo també sóc un rellotge, el millor dels meus rellotges. Quina sort, Brudinyac, li estan enflinat. Tiqui-tiqui-to, a la meva cort tot és gràcia amb el don de l'elegància. Quina sort, Brudinyac, li estan enflinat. Ai, quins acords tan simpàtics, ai, quins arpegis esquemàtics. Són els greus i els aguts, uns tons campanuts. Ai, quins acords tan simpàtics, ai, quins arpegis esquemàtics. Són els greus i els aguts, uns tons campanuts. Quina inspiració i quina sensació, no hi ha un rellotge millor. Quina inspiració i quina sensació, no hi ha un rellotge millor. Maestro da Capo.
sóc exacta, marco l'hora, tinc una gràcia seductora i el compàs dels rellotges canto i ballo per la cort. Quina elegància, quina harmonia, això és música, sinfonia. No hi ha orquestra filharmònica que resulti tan melòdica. Canta el re, Canta el mi, la, si, do, re. Canta el re, canta el mi, la, si, do, re. Canta el re, canta el mi, la, si, do, re. Canta el re, canta el mi, la, si, do, re. bé, ja podeu aplaudir i aclamar. Gràcies. I ara l'apoteosi. I sempre per motius feliços. Lleials súbdits, tinc el goig de presentar-vos el meu nou bufó, el genial, únic i enlluernador Gulliver. Sóc aquí. Ai, ara... Una festa per això? Quina poca originalitat. Bufo! Quina broma és aquesta? Què hi fas tu aquí? Qui t'ha convidat a la meva festa? Ah, la vostra festa. Totes les festes són meves. Per això sóc el bufó de la cort. Ex-bufó, no ens voleria? És la primera vegada que en Bufo em fa riure. Gulli, què ets aquí? Vinga, no tinguis por, surt, menut. Aquest és en Gulliver, l'alegria de Palau. Aquí el teniu. Oh, quina monada, mongeria! És molt més baixet que en Bufo. I més simpàtic i ben plantat. Que bé. Ja no em separaré més de tu, Gulliver. Però sap fer alguna cosa? En Flinap sempre ens sorprèn amb els seus espectacles. Hop, salta! Molt bé. Ara. Amunt! Salta! Amunt! Bé. Bravo, magnífic, colossal. Més que això, tingui! Quina habilitat per un homenet tan espifit, És petitó però gran com un heroi. Gràcies, amics. És l'homenet més divertit que he vist mai. Aviat ens veurem, Gulliver. Has estat fantàstic i m'he divertit com una mona. He correspost la vostra hospitalitat. Els meus amics em diuen Flinap. I tu i jo serem uns grans amics. He dit una cosa molt graciosa. Tu i jo, grans amics. Tu ets un amic molt poqueta cosa, Gulli. L'amic més petitet que he tingut mai. Potser és que tu ets massa gran, Flinap. Jo gran? Tu creus? Ah, sí? Sóc un gran príncep. És això el que vols dir, oi, Gulli? Ai, que enginyós que ets. No com aquell monstre poca solta d'en Bufo. Afortunadament no t'hi assembla gens. Tu ets molt més divertit, Gulli. Però ara he de donar corda als meus rellotges. És un art que no confio mai a ningú. Capritxos de conco, suposo. Ai! Què ha estat, això? Bufo! Espiant com sempre, borinot? Jo no us espiava, príncep capritxós. He fet la caiguda de la butaca per divertir-vos.
Escolta, t'he dit 387 vegades que no em diguis capritxós. Tantes, príncep, capritxós? O són 388? A l'espai d'Agulli? Ai, no em pagueu. Vos sempre dieu que sou un conco capritxós, no? Deixeu-me anar. Sóc un personatge important, deixeu-me. La pròxima vegada et tallaré les 2 orelles. Ara em porta d'Angulli i ofereix-li un bon banquet. Serà un banquetet, no? No és la quantitat el que compta, sinó la qualitat. Va, amb una engruna ja estarà tip, aquest microbi. Tracta'l bé o perdràs les teves precioses orelles. La festa s'ha acabat. I els convidats se n'han anat fa molta estona. Però no trobo la cambra d'en Gullivert per reunir-me amb ell. Fixa-t'hi, quin pastís, que en el teu honor i com a amic prepararé. Tu, un amic, no em facis riure. Trufa aquí, crema allà. El secret de fer la pasta és la massa. Quin cuiner més manefla, qualsevol se'n refia. Pel que fa aquest pastís, que se'l mengi tatia. Això sí, d'acord, menjar és deliciós, i aquest pastís tan gustós està quedant fabulós. Com es diu que queda? Això sí, és cert, està quedant preciós. Més que bufó jo diria que ets un gran mestre de cuina. Fixa-t'hi, quin pastís, que en el teu honor i com a amic prepararé. Hi poso rom. Rom? I una llimona. Una llimona? Quan surti del forn el trobaràs fenomenal. Quin cuiner més manefla, qualsevol se'n refia. Pel que fa aquest pastís, que se'l mengi tatia. Això sí, d'acord, menjar és deliciós, i aquest pastís tan gustós està quedant fabulós. Està quedant fabulós. Això sí, és cert, està quedant preciós. Més que bufó, jo diria que ets un gran mestre de cuina. Fes-me cas, mon amic. Sóc millor que un xef que va venir des de París, no? Fixa-t'hi, que bé que surt. Això quedarà fenomenal. Mira, vinga i veuràs. Costa't més. Gairebé està. I quedarà fenomenal. Per fi el toc final. I poso canyella i a la cassola. No! Quin joc tan divertit! Perquè et diverteixis més. Quina gràcia, No t'agrada el teu propi pastís? Quin cuiner més manefla. Ara em toca riure a mi. Ja veurem qui riu l'últim. Què fas amb aquestes comptes? Això! T'atraparé i t'esclafaré com a un escarbat. L'he d'esquivar, però com? Vinga, baixa de la taula si t'atreveixes. Així mato els escarbats, jo. Ai! Aigua! Això et passa per barroer. I me les pagaràs, maleït Gullivert. Primer m'hauràs d'atrapar. Atrapar-te? Ai! Fugis, que és inútil! Tu sí que ets un inútil. Gullivert! Atura't, bufo!
Ja s'ha amagat el rebost, Ara sí que estàs perdut. Ui, ui! Ui, ai! Ai! Com t'ho diu, Gulliver? Com t'ho diu? Ai, ui, ui, ai, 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 ai! Ui! Què et passa? No fas més que ensopegar. Sóc aquí. No em vens a buscar, infeliçot? Tu has volgut. Et mataré! Ai, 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 ai! Quanta xapi! Vaja, vaja! Ai, s'ha acabat! Digues adéu al món dels vius! No, sisplau, no ho facis, bufo! Però qui ets tu, nena? Val més que no fiquis el nas per aquí. Toca el dos! En Gulliver és el meu amic, no li facis mal, sisplau! M'ha seguit fins aquí, Glundalí. Prou de xerrameca. No, deixa'l, quiet! Que el deixi? Sí! Què és aquest enrenou? Salta, Gulliver! No m'espanta, aquest bufó. Bufo, dona'm el teu ganivet ara mateix. Quin ganivet? Sé que ets envejós, però no m'imaginava que la teva enveja arribés tan lluny. Estàs bé, Gulliver? Sí, I tu, menuda? tots dos estem bé. La Glundalic m'ha salvat del teu bufó, príncep Flinap. La teva maldat es mereix un càstig exemplar, bufo. No sortiràs de la cuina mai més. Així podràs treure la ràbia fregant tots els plats. Vet aquí el que faràs la resta de la teva vida. Fregar, escombrar i netejar. A treballar, dropo. Et vull veure fent alguna cosa útil. Però si sóc bufó. I tu qui ets, Glundalí? Sóc la filla d'un pescador. El meu pare va trobar en Gulliver a la platja i el va portar a casa. La Glundalic és amiga meva, però el seu pare en va vendre un firaire i ens vam haver de separar. Ja. I jo et vaig comprar el firaire. En Gulliver em necessita. A Brudinyac tots som massa grans per ell. Puja'm a l'espatlla, Gulli. Ah, ja ho entenc. Per això l'has vingut a buscar, oi, Glundalic? Esclar, esclar. Molt bé, us quedareu a viure al meu castell. Així no us haureu de separar mai. És meravellós, gràcies, príncep. Ai, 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 el peu! Ai! Venjança! Ara sempre estarem junts, Gulliver. Sí, però què en pensaran els teus pares? Estaran molt contents quan sàpiguen que el príncep ens ha convidat. Al castell del príncep hi estarem segurs. En Flinap és generós i ajudarà els meus pares. Oh, que bonic que és això. M'agrada, em quedaré amb tu. En Flinap m'aprecia com una joguina, però tu ets l'única persona que m'ha demostrat afecte en aquest país estrany. Vols dir que per tu no sóc una estranya? I ara? Tu mai, ben al contrari. Oh! Que contenta que em fas! Una altra nit de guàrdia i aquest cop per culpa del mala peça del bufó. Amb tants serveis no pots ni dormir. N'estic tip, què, caram? Això no és viure. Demanaré una llicència i em dedicaré a criar porcs. Castigat a no sortir mai més de la cuina. No veuré mai més la llum del sol. Ja no seré el bufó de la cort, no seré res. No! No ho penso consentir. Si en Gulliver s'interposa en el meu camí, l'eliminaré. Aquesta maleïda bussa no me'n pensa el gran bufo.
En Silvestre el goril·la farà la feina bruta i ningú no sospitarà de mi perquè hauré tornat a la cuina abans que em vegin. Ei, xxt, Silvestre, desperta, noi. Au, desperta't, home, Vine. Acosta't, acosta't. No et moguis, petit. Mira. Té bona pinta, eh? Som amics, oi? Jo sempre porto menjar perquè em caus bé. Trobo que tu i jo ens assemblem molt. Què? T'agraden els cocos? Mira, aquest sí que és gran i sucós, eh? No, espera, maco, espera't. Si em vols guanyar aquest coco tan bo i molts més que te'n donaré, hauràs de fer el que et diré. Mira allà, a la torre. Fixa-t'hi bé, t'hauràs d'enfilar fins la finestra il·luminada. Allà hi ha un homenet que no pot veure els goril·les. Tira el dalt a baix de la torre i et deixaré en llibertat. Espera't, que et deixo anar. No tornaràs a la gàbia, t'ho prometo. Diverteix-te, Silvestre. En Gulliver és teu. Aviat tornaré a ser el bufó d'aquell príncep capritxós. És aquest de Brudinyac? Quina bola del món tan rara. No les conec, aquestes terres. On soc? He de saber en quin lloc del planeta em trobo. No hi ha cap continent que s'assembli a Europa, a Àsia, a Àfrica, a Amèrica... Què és això? Oh no, ajuda, un goril·la! Déu meu! És el goril·la que vaig veure al jardí! S'ha escapat de la gàbia! Glundalic! Deixa anar en Gulliver! Què? Què? Oh, dimoni, quanta estona té que haver dormit? Oh! No sento gens de soroll a la cuina, segur que em fos escapat. Sí, ja cal que el trobi, si no el príncep em castigarà. Oh, el goril·la s'emporta en Gulliver cap a dalt de la torre! Ajudeu-me! Ajuda, a mi, aquí! Sisplau, de pressa, en Gulliver està en perill! Sisplau, ajudeu en Gulliver! Alarma! A mi la guàrdia, en Silvestre, el goril·la s'emporta l'homenet! Veniu tots, de pressa! Què passa? Mireu, el goril·la s'ha escapat i s'endú en Gulliver! Vinga, tots a la torre! Sí, afanyem-nos! Aquest goril·la és boig! Hem de salvar l'homenet abans que no sigui massa tard! Això és un malson terrible! Auxili! Estigues tranquil, Gulliver! Els guàrdies venen a ajudar-te! Deixa'm anar! Arribareu massa tard, ximplets! Deixa'm anar, goril·la! Sigues bon noi! Et donaré moltes llaminadures. Vols jugar, eh? Doncs un altre dia. Ara deixa'm i torna-te'n a la gàbia! Preparats per escalar la torre! Aneu amb compte! Aquest goril·la boig podria deixar caure en Gulliver! Farem el que podrem si és que encara hi som a temps. L'hem de sorprendre o ens tirarà al jardí! Si arrenca el garfi, estic perdut! Silvestre! No, Silvestre! Deixa el garfi! Deixa'l estar! Baixa! M'ofego! Afanyeu-vos, sisplau! No podré aguantar!
Rellisco! Amb força, que no es deixi anar! Quieta, bestiota! Ja el tenim, ja és nostre. Fracassat. Val més que fugi. Ara ja ha passat tot, Gulliver, estimat. Glundalic, has posat en perill la teva vida per salvar-me, però no t'hauràs d'arriscar més per mi. No vull ser la joguina de ningú, ja n'hi ha prou. El meu país era lliure. Ja sé què vols dir. Sí, te n'has d'anar de Brodignac. Poseu-li les cadenes, de pressa! Han capturat el Silvestre. Doncs ens escaparem. Tranquil, Silvestre. T'hem hagut de donar un bon cop per estabornir-te. La porta per on hem entrat aquí segurament està vigilada. Ah! Mirarem de sortir per aquesta altra porta. Mentre triguin força a descobrir que hem fugit. Hem d'informar el príncep d'això. No sé com s'ho deu haver fet en Silvestre per obrir la gàbia. Quin espant! Anem a mirar per aquella porta. Què veus, Glundalic? Calla. La ronda del castell. Oh, ja han passat. Som-hi. La porta és oberta. Ja comença a clarejar. Ens amagarem en aquest bosc. El senyal d'alarma! Corre, Gulliver! Sí, però hem d'anar molt de pressa. Altesa! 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 Què hi ha, camarlenc? Quina hora és? Per què crides tant? Príncep Frinable, Gulliver i la nena han desaparegut. Què? Què dius, Bergant? Em vols dir que ve aquesta broma? Altesa, algú ha obert la gàbia del goril·la i en Silvestre ha agafat l'homenet i se l'ha endut a la taulada de la torre. Quin horror, el meu pobre Gulli en mans d'aquella bèstia! I què espereu? Traieu en Gulliver de les seves grapes! En Silvestre ja torna a ser la gàbia, però mentre el caçàvem, en Gulliver ha desaparegut, Altesa. Què se'n sap d'aquella nena? Com es deia? Ah, sí, Glundalic. No deu ser el castell. L'hem buscada per tot arreu i no ha servit de res. Potser ha fugit per por que la castigués després de la desaparició d'en Gulliver. Ha estat ella la que ha demanat auxili quan el goril ha raptat en Gulliver. Quina pena. En Gulliver era més perfecte que el més bo dels meus rellotges. No em resigno a perdre'l. Sense en Gulli hauré de tornar a fer venir el borinot d'en Bufo. I si aquest brètol hi té alguna cosa a veure amb el misteriós rapte i la posterior desaparició d'en Gulliver? M'ensumo que sí, no era a la cuina. De pressa! Porteu-lo a les masmorres! Feu-lo confessar! I busqueu-me en Gulli per tot arreu! Busqueu-lo fins a l'últim racó de Brodignac! Vull que el trobeu costi el que costi! En respondràs amb el teu capto! Gulli menut, ara que començàvem a ser amics, te'n vas. Per què? Potser no t'he tractat amb la dignitat que tu et mereixes. Pot ser això? Si ho és, sabré rectificar. Torna, Gulli, perquè si no ho fas, et trobaré a faltar terriblement. Pistatxos, m'estic tornant un babau sentimental. Hem corregut molt. Ja ho crec, estic molt cansada. Podem descansar un moment abans d'anar a la teva cabanya. Sí, hem fet molta volta. El bosc i els camins estaven tots plens de soldats. Encara sort que no ens han vist. A tu sí que no et veuran. T'amagaré al colomar. Allí no t'hi trobaran mai. Pots estar ben tranquil. Ets el meu àngel de la guarda. No oblidaré mai tot el que fas per mi. No parlis d'oblidar, sona comiat. Algun dia haig de tornar a Anglaterra. Allà em podré sentir lliure.
Això ja està. És aquesta cabanya. Endavant, som-hi. Bon dia, soldats. En què us puc servir? Ets tu el pare de la Glundalic? Sí? Què voleu de mi? Busquem la teva filla, on és? El príncep Flinable vol veure immediatament. Ha fugit del castell i s'ha endut en Gulliver. Oh, de debò. Senyor, la meva dona i jo no en sabem res. Tan sols que la Glundalic se'n va anar al castell i que cuidava el nanet per ordre del príncep. No l'hem tornada a veure. Segur que s'amaga en algun lloc. Aprofitarà la nit per tornar a la cabanya sense que la vegin. Quan arribi, porta-la de seguida al castell amb en Gulliver. Ordres del príncep. Sí, senyor, ho faré. T'hi va la vida. No ho oblidis, pescador. No, senyor. Això és increïble. Que beneita i desagraïda que és la nostra filla, però a qui se li acut fugir del castell i emportar-se l'homenet? Gulliver només ens ha portat mal de caps. Et puc amagar dels meus pares, però els soldats tornaran i escorcollaran la cabanya. Vés-te'n abans que la guàrdia del príncep et descobreixi. Anar-me'n? Però com? On puc anar? Si tingués una barca ho provaria, però ni tan sols una barca petita es fa així com així. Te n'aniràs en la meva caseta de les nines. Tornaràs a ser lliure, Gulliver. Tot i que això vulgui dir que ens hem de separar. Llàstima que sigui tan aviat. M'havia imaginat una solució més feliç. No em pensava que te n'anessis així. Però com vols que surti de Brodignac amb això? Confia en mi. Vine, Blanqueta. Vine al meu dit. Molt bé, Blanqueta. El meu colom missatger et durà lluny, mar endins, fins que trobis un vaixell que et pugui tornar al teu país. No sé què dir. Gràcies, Glundalic. Jo... No diguis res. Adéu, petit amiguet. Adéu, no t'oblidaré mai, perquè jo no em surten les paraules. Tan sols deixa'm que... Torna a Anglaterra i sigues feliç. I què li diràs al príncep? No t'amoïnis. Entendrà que te n'hagis anat. Adéu, Glundalic. Adéu. És fantàstic haver-te conegut. Pensaràs en mi alguna vegada? No t'oblidaré mai. Que tinguis sort, Glundalic. Adéu. Adéu. Oh, no! Una àguila! Jo que ja em creia salvat! De pressa, fuig, Blanqueta! Vola tant com puguis! Allunya't d'ella o estarem perduts! Oh, vigila! Oh. Què ha passat? On sóc ara? I tota aquesta aigua? Torno a ser un nàufrag. Sí, sóc enmig del mar, lluny de cap mena d'ajuda. La casa s'enfonsa. Què puc fer? He de provar alguna cosa. Pujaré a la teulada. És desolador. Res, ni un vaixell. No trigaré a enfonsar-me. Quant de temps podré aguantar així? El colom torna! Molt bé,
Blanqueta, visca! Ets sensacional! Ara torno a confiar en tu. Blanqueta, torna! No m'abandonis! Et necessito, Blanqueta! Torna! No em deixis aquí! Blanqueta! Per fi! Baixa, baixa! T'agafaré per les potes! Que em vols dir alguna cosa? Sí, em vols dir alguna cosa, n'estic segur. Et segueixo, Blanqueta, et segueixo. Espera'm. No t'allunyis massa. Estic molt cansat. On em portes? Jo només veig mar per tot arreu. Què fas ara? Et tornes a Brudinyac. Espera't, per què m'abandones? Un vaixell! La Blanqueta m'ho estava indicant. Aquí, vosaltres, els del vaixell! Nàufrag! Arrieu un bot! M'han vist! M'han vist! Oh! Oh! I si somnio? No, és veritat. I ara puc més. Ànim, noi, ja t'hem salvat. Adéu, Blanqueta. Digues a la Glundalic que estic bé i que torno a ser lliure gràcies a ella. Què diu? De què parla? Està rebentat i delira, pobre noi. Vagis on vagis, amb tu aniré al mateix camí que tu el seguirà. El meu cor, l'hivern, amic, fes el teu camí, la teva llar és lluny. En algun lloc hi ha el teu destí i